Aquest apartat permet crear aspectes sobre els quals voleu informar les famílies relacionats amb el servei de menjador i acollida. Per exemple, si ha menjat bé, si col·laboren, si es porten bé. Aquests aspectes a clic edu es diuen paràmetres. Dintre del servei de menjador i acollida, podeu crear paràmetres adaptats a les vostres necessitats. Per fer-ho, heu d'anar a Gestió, Menjador, Administrar parametrització. Des d'aquí podreu crear paràmetres amb aquest botó d'aquí. La categoria es refereix als apartats que podem haver creat abans i que corresponen als blocs d'informació com ara pati o menjador. El tipus de valoració pot ser sí o no, text lliure o un indicador de l'1 al 10. També podeu indicar quin voleu que sigui el valor per defecte. Aquí teniu les etapes a les quals el voleu associar. I per últim, si voleu que sigui visible als pares. Podeu crear tants com vulgueu. Un cop creats, cliqueu a guardar. Aquests paràmetres ens sortiran quan anem a passar llista. Si anem a assistència de menjador, indiqueu la data que vulgueu i poseu passar llista. A les columnes de la dreta tindrem els paràmetres que haguem creat.